Sí, jo crec que bueno, ha sigut un típic partit entre dos equips que estan en una ratxa, que estaven a la part alta de la classificació tots dos, que tots dos volen tenir la pilota. A la primera part ha estat molt igualat, no hi ha hagut ocasions de gol. A la mitja part ho hem parlat, que era molt important no concedir perquè qui marqués l'altre li costaria molt. I així ha passat, ells han avançat amb una... han agafat una bona pilota a fora l'àrea, han fet un bon gol. Nosaltres a partir d'aquí hem remat, ens hem desordenat una mica. I fruit d'aquí, bueno, també amb un gol d'estratègia que s'han trobat amb el 2-0 i una mica ja ens hem vist molt lluny, hem apretat fins al final, però bueno, són aquests partits que no t'acaba de sortir del tot bé, no hem estat encertats sobretot els últims metres i no els hem pogut acabar de ficar dins del partit. Sí, això és la impressió que he escoltat per aquí per la grada. Bueno, pues això, que el primer que marqués segurament guanyaria el partit. Sí, havia sigut així. I en el moment en què havíem d'estar més encertats i ficar pilotes a l'àrea com a mínim amb intenció, avui no hem estat... Avui no hem tingut aquest encert de ficar pilota al cor de l'àrea, no hem guanyat les accions dins de l'àrea. I jo crec que ve marcat per aquí, no és un partit on es pugui analitzar gaire. Ha sigut molt d'igual a igual, molt trebat, amb molt de mig del camp, poques ocasions. I bueno, podia caure cap a qualsevol dels dos costats, malauradament doncs, cau al seu costat i res, a partir de la setmana que ve intentar recuperar els punts al camp del Bosc de Tosca. Bueno, és qüestió de verdura i fer números, ja veiem què pot passar la setmana que ve, que segurament guanyareu, vaja. No, segur no ho sé, però que tindrem opcions de guanyar, segur. Merci. Molt bé, a vosaltres, com sempre. Vinga. Gràcies.